Tercera setmana consecutiva de risc molt alt de rebrot per Covid a Santa Eulàlia. Entre el divendres 16 i el dijous 22, en les darreres dades reportades pel grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya, el nivell ha arribat a més de 1.000 punts, lluny dels 200 que marquen el pas a aquest estadi. Tot plegat en 7 dies en què s'han confirmat 31 contagis nous. El 16, el 17, el 19 i el 20 se'n van enregistrar 6 diaris. Una tendència disparada de positius que es va iniciar entre finals de juny i principis de juliol, amb l'impacte de la cinquena onada i l'impacte de la variant Delta. Amb tot, aquests darrers dies l'índex de rebrot i el nombre de contagis està baixant, però encara es troben en xifres molt elevades. 31 casos en 7 dies, 58 en 2 setmanes, el que ha deixat la taxa de transmissió, la coneguda R, lleugerament per sobre de l'1. A la Vall del Tenes la tendència tampoc és bona, tot i que en alguns municipis, com a Lliçà d'Amunt i Lliçà de Vall, la incidència ha baixat. A Bigues i Riells es manté per sobre de 1.000. Els positius han pujat un 5% en 7 dies i s'han situat per sobre dels 3.172 des de l'inici de la pandèmia. La complicada situació de la cinquena onada també s'ha traduït en els ingressos als hospitals de la comarca, que s'han més que doblat respecte a una setmana abans. Dimecres n'hi havia 111 pacients Covid, 61 més. 65 a Granollers, 38 a Mollet i 8 a Sant Celoni. Les morts relacionades al Vallès Oriental amb aquesta malaltia tampoc s'escapen de l'explosió estival de casos i avui la Generalitat ha informat que s'ha arribat a 1.062 defuncions, 4 més que dilluns passat. Una de les armes per lluitar contra la Covid està sent la vacunació. A l'àrea bàsica de salut de la Vall del Tenes, dissabte hi havia gairebé un 65% de la població en primera dosi, mentre que la meitat ja tenia la pauta completa.